Esports, el Club Billar Mollet ha fet una crida als joves per iniciar-se en la modalitat de tres bandes, una disciplina del billar que necessita relleu generacional. La majoria de jugadors tenen una llarga experiència en aquesta disciplina, la qual enganxa a tothom qui la prova. Una taula, un tac i tres boles és tot el que necessiten els jugadors del billar a tres bandes, una disciplina que a Mollet queda representada pel Club Billar Mollet. L'entitat, aquesta temporada, disposa de dos equips, una primera divisió i una altra tercera. Aquest últim ha disputat un partit de Lliga contra el Barcelona, un enfrontament on s'han pogut veure caramboles de tots els colors. Unes accions on els jugadors han mostrat la seva habilitat amb el tac, el que per molts s'ha convertit en una afició que en alguns casos ve de família. Bueno, jo és que de fa molts anys que ja el meu pare també ja jugava i és una afició que ve de família i sempre he sigut aquí, en el Club Billar Mollet. Llevo muchos años, es un hobby y ahora jubilado pues más todavía. La pena es que cuando te haces mayor pues el rendimiento no es el mismo, pero bueno, en todo caso es una diversión. Precisament per tal de fer front a aquesta falta de relleu generacional, el club engegarà accions per atraure els joves. D'aquesta manera es vol promocionar una modalitat del billar que, a banda de trobar-se en una situació de decadència, està monopolitzada per jugadors experimentats. Potenciar aquest esport a través del jovent, intentar portar nois aquí a veure si podem iniciar perquè aquest billar torni a arrencar amb el jovent. El jovent és el futur, i el futur és intentar que aquest esport, que el billar, que està una mica en decadència, perquè la gent juga més el jovent a l'esnòquer que no pas el nostre, intentar potenciar-ho. Mentrestant, les boles continuen rodant i picant per les taules del Club Billar Mollet. Un so que l'entitat molletana espera que es prolongui durant molts anys més a la ciutat.